El Palau del Parlament, el segon edifici més gran del món. El primer és el Pentàgon, als Estats Units. Aquest és el segon. Diumenge a Bucarest, el Palau del Parlament, el segon edifici més gran del món. El primer és el Pentàgon, als Estats Units. Aquest és el segon. Es veu pel davant, però pel darrere i els costats és igual, no? Bé, avui ja deixo Romania. Ha sigut espectacular, m'ha encantat. M'he deixat moltes coses per veure, m'he deixat gent per visitar, per lo que he de tornar, està clar que he de tornar. I ja faig fila cap a Bulgària. Ara faré tot carretera, és a prop. I a Bulgària, doncs, allà ja tinc ruta que vaig buscar, pistes, traces que ja vaig buscar jo, i aviam què tal són, perquè no hi ha cap garantia. I allà a Bulgària, demà al matí, he quedat amb un distribuïdor dels pneumàtics ITP, que ITP allà li ha enviat 5 pneumàtics, 4 per canviar i un per si de cas, per si es fes malbé, i si tinc espai me l'emporto, però em sembla que ni espai ni pes, el 4 està sobrecarregat. Per lo que, canviaré pneumàtics i faré revisió, i cap avall, cap a Turquia, que ja fa baixada. El divendres va ser un dia dur, ja portava un dia sense telèfon, males notícies de feina, tot el dia plovent, ruta que anava decidint i l'anava decidint sobre la marxa per evitar la pluja malament, o sigui, va ser un dia d'aquells que tot surt malament. Però això va ser divendres. Sempre hi ha dies bons i hi ha dies dolents. Dissabte va ser un dia bo, perquè després d'anar a l'Apple Store per intentar que m'arreglessin el telèfon, torno a l'hotel i el telèfon ressuscita ell sol. Es va estar 2 dies totalment mort i al cap de 2 dies s'engega i funciona, i no hi ha cap tipus de res, que tot funciona perfectament. Va ser un dia molt maco. Bucarest m'ha agradat, és una ciutat molt tranquil·la, és una ciutat molt segura. He anat a restaurants que estan molt bé, o sigui, hi ha moltes opcions a fer. I vaig aprofitar ahir i aquesta nit per fer preedició i traspassar arxius i deixar memòries lliures. Però tot just he fet un dia i m'ha portat moltíssimes hores. Aviam, no sé com faré la resta de dies. I ja està, cap a Bulgària i cap a Turquia. Som-hi! Al sortir de Bucarest he passat pel Parlament i d'allà he fet cap a la frontera. La frontera és el Danubi, travessar el Danubi i ja ets a Bulgària. I ja a Bulgària he fet una parada al monestir Preobrazhensky i des d'allà he anat cap a Veliko Tarnovo i he continuat. M'ha començat a ploure, però tot i així he fet cap a Gabrovo.
I ja a Bulgària he fet una parada al monestir Preobrazhensky. I des d'allà he seguit, he continuat cap a baix, cap al sud, i he anat cap a Veliko Tarnovo, una població turística, té una fortificació molt interessant, i aquí per això m'he agobiat molt, perquè moltíssim de turisme, vehicles. Ha estat una mica estressant, per lo que a la fortificació no hi he entrat, m'he quedat a fora, he fet volar el dron, i aquí ha sigut un moment d'estrès, perquè conforme estava fent-lo volar, l'he aixecat molt i he començat a vorejar la fortificació. Per la constitució de tota aquella fortificació, i un cop des de dalt semblava que hi haguessin dos cases antics separats, i la visió de la pantalla del dron amb el sol, la visió era molt limitada, molt confosa. M'he desorientat i ja no sabia cap a on era el punt d'origen, o sigui, ja no em veia ni a mi mateix. I bueno, finalment m'he orientat pel riu, l'he pogut fer tornar al límit de la bateria, em pensava que el perdria i m'hauria de posar a buscar-lo, i sense bateria ja és molt més complicat perquè no em dona posició, no veig la imatge, però l'he pogut recuperar a temps i he continuat. M'ha començat a ploure, però tot i així he fet cap a Gabrovo, on ja havia reservat una pensió, turisme rural, on he sopat esplèndidament, i demà cap a Saplienko, on m'espera el Metodi per canviar els pneumàtics.